Ubik Ràdio presenta... Quan tothom se'n va a dormir, surten les bèsties. Benvinguts a la Ressaca Matinera. D'imbècil que tenim aquí en el programa. Sí, Gerard, no et falta gent. Benvinguts a l'últim programa de Ressaca Matinera! M'ha agradat poder començar el programa. Avui Aleix porta la força, Sí! La força per deixar enrere una etapa Això és de Star Wars. i començar-ne una de nova. Per això vas així com els dits. La força i aquestes coses, no? La força que necessitem nosaltres per Jo mantenir-te soy tu aquí, padre. Albert. Sabia Avui que és un anava dia especial. Sí, Avui. sí que és especial, Un sí. dia és especial, Com l'Albert. però no de la mateixa manera. Ah, vale, és vale, especial bo, Ah. perquè, tot i que per una banda... No sé què especial bo jo. No. Home, no. Tu ets especial... No massa. Home. Tu ets aquella gent que et diuen com és i dius especial, però no és un especial en plan, oh, és molt especial. És especial com per el no dir ladrillito. algú- Per no dir agullet. Llavors, avui és un dia especial, sí senyor, perquè avui tanquem una porta darrere nostra S'obre una ventana. i s'obre una finestra davant. Ui, La iaia! que ja mos despedim. Hem tancat la porta i hem deixat Escoltava entrar la això? iaia. Pitjor no ho podíem fer. Entra per la finestra la iaia. Entra així. Sí, ja. L'avi que es va escapar per la finestra, doncs l'àvia pesada que hi va entrar per la finestra. On anem ara, nens, macos? No ho sé, No ho sabem. podria ser que fóssim a qualsevol lloc. No es preocupi que ens podrà continuar escoltant per la ràdio. Això sí. Vale, nens. Pot Pot ser. ser. Pot Pot ser. Tot i que Escolta una cosa. jo encara no ho sé, àvia. Escolta una cosa. A veure, el transistor que tinc jo no sé si m'arribarà aquesta Bueno, Ni falta que Sí. faci. mira. Busqui'ns pel YouTube. Vostè... Per què? Sí, pel YouTube. Jo no... Vale, bueno, això li diem un nen, sí, vale, sí. això, neno, Sí, el nen. Exacte. Oh, el nen. Dóna-li la xapa El amb nen ell. l'altre dia em va portar la nòvia a casa. Sí. Oi, la Molt bé, nòvia. molt bé. Ostres. Que van jugar a Jo frontons. sentia, jo estava allà fregant pals i sentia. Puc pensar que estan arreglant l'habitació. Serà que Sí, estan sí, home. jugant a algun joc, Devien no? arreglar Sí, algun sí. armari. Sí, no sé, Ja, algun suposo. quadre. Molt Vale, bé. bon Un nens. quadre, Però sí. això ja... Bon nens, saps què us dic? Jo em despedeixo i ja mos veurem, macos? Ja trucarem quan tinguem això. Sí, gràcies. O potser no la truquem. Exacte, clar. no. No, Jo crec que vindrà sola, Sí. Sí. Ja es pot anar a tots patates, Ja pot anar vale? desfilant, senyor. Adéu, gràcies, Avui, adéu. avui tenim quasi una presentació d'actes i ve la dona aquesta aquí a tocar els collons. Jo et dic, a mi em sap greu. Perdoneu, És que això com és, el Carles no marxa pot a la ser. iaia i... Pobra àvia, Això tio, no pot- pobra àvia. Això no pot ser. No, Vinga, perquè va. avui necessitem... Un minut de silenci? Bueno, necessitem... Ah, vale. No s'ha mort l'àvia deixar encara. entendre que avui tanquem una Una tapa. però que no és que tanquem i posem un punt i final. Salut! És Gràcies. un punt i a part. Fiques Pot un ser, punt, pot ser. Apreta center, línia següent, i D'acord. comences de nou. I què fem ara? I què farem? Podria ser qualsevol cosa. Prenem Avui- un temps per nosaltres. Avui, Sí? sí, Tenim, aviam, ens deixes temps lliure? necessito un temps per pensar. Vale. Saps? Necessito D'acord, una certa d'acord. distància. Sí, Serà sí. ser o no ser? Aquesta és la Exacte, qüestió. podria ser qualsevol cosa. Per però tornar a ser tu. per tal de recompensar una miqueta l'audiència, per aquest misteri que posem, perquè encara no sabem gaire què passarà, on anirem o el que sigui, sí. avui el que hem decidit fer és un recopilatori dels millors moments de la temporada. Ostres! M'encanta. Sí, perfecte. Sempre una cosa que entra Pot- finíssima. Pot ser molt bo aquest programa. Pot ser molt Sí, bo. sí. La veritat, Segurament sí. serà bo. Sí. Segurament serà bo. serà bo. Què estàs implicant, Albert? jo no puc. I saps què et dic? Sabe- Tira, ja. Jo crec que per tal d'evitar-nos espatllar les sorpreses, el que hem de fer és deixar-vos de gaudir d'aquest vídeo i nosaltres ens veiem aviat. El que tinc curiositat per saber què heu fet cadascú de vosaltres. Ho hauria de dir en Carles, però per com el començar, tenim a dormir, per començar, treu-te les ulleres. però que, Que et treguis les ulleres. Aquí m'has ulleres i la gorra Jo com si vull- fos aquí, bueno, el Rubius, del bueno, 2016. és que aquí venia el tema. Jo, a partir del confinament, ho vaig passar molt malament i vaig decidir fer-me youtuber. Perdona. Mare O sigui, meva. No, jo youtuber ja ho era, això estava claríssim. Aleix, dispara algo, tio, en sèrio, dispara ja. Anava a fer rotllo Una morfina, pistola. Però el cas és que m'hi vaig posar en sèrio per arribar a la cima. I jo volia portar un youtuber professional que us expliqués de tot, però no ha pogut ser, així que us ho explico jo. El que tothom vol saber, quants seguidors tens? Més de 11.000. Ostres, No, home. pots... No, au, va. Sí,
Ràpidament. Mira, en Charles ha fet un He croquis. dibuixat un mapa. A veure, la càmera no no és una veu? merda perquè està on ho fet en vermell sobre On blanc. ubiquem el Gerard? Vull dir- Gerard on està? Ens Aquí importa hi ha, una mira, merda. aquí hi ha Gerard. Actualment té nòvia, Gerard no? té nòvia. Gerard de nòvia, I Actualment. aquesta d'acord? nòvia, en el seu moment, Tenia sí. nòvio. atenció a les línies temporals que Sí, es sí. desenvolupen. La nòvia en aquell moment tenia una altra parella que no era el Gerard. Ah, Exacte. No direm noms per evitar Que problemes. és conegut com l'ex. L'ex, De copyright. exacte. I aquest ex, en el seu moment, tenia una Xbox. La Xbox, que va ser posada a casa de la nòvia, clar, ara ha passat a ser de la propietat per tant, del Gerard. per tant, Gràcies. Xbox perquè no la té, no? I així és com em vaig fer amb la Xbox. És un servicio de niñera, que Bueno, això és està- lleig, eh? Clar, És no ha lleig, això, especificat. Hem de 5 vigilar. euros. 5 euros, només. El tio Poquet, li diu, no? ¿estás disponible para hoy? 3 preguntas. ¿Dónde? ¿Dónde? En Valencia. Tot junt. Tot junt. Tot En junt. Valencia. ¿Qué zona? Te ofrezco 50 euros porque nos liemos y me la chupas. ¿Te parece bien? No te quiero ofender. Ojo, no vull te dir, quiero ofender. Un tio molt amable. Molt No, directe. no, Jo no vull ofendre't. I tot molt correcte, vull Jo dir. t'ofereixo 50 euros per una fel·lació, jo no vull ofendre't. Aquest tio està a tope, eh? Aquest tio A està tope! lleig. A tope, Ah, a tope! com volies Però- lligar-la, aquesta, eh? Aquest home és un galant, perquè val 5 euros i ell diu, no senyor, a mi em sembla poc, n'ofereixo 50. Et poso una música així a tope et vens de dalt? Vinga, va. Vale, som-hi, va. Vale, va, som-hi. No pot ser veritat. Ara sí! Bueno, ja o no, Sí, ja. clar, tu has de Quan quan jo vulgui. Ara ja sí hem arribat al millor moment del programa. El moment en el que jo sóc protagonista màxim. Para. Prou, ja està. Fora. Podem repetir aquest tros i tres-lo de protagonisme màxim? Sí, Vale, que- tornem. Vinga, va. Au! Vinga. Som-hi! Ara ja sí hem arribat al millor moment del programa. El moment en què jo sóc protagonista molt màxim. L'he mutejat. T'has estrellat. Ho L'he sentim molt. mutejat. T'has estrellat. Jo a Viena. Viena. Ja, molt A maco. mi, a mi m'agrada el pa de Viena. A Manresa tenim un Viena. Ja ho Ja, saps. bueno, però he pensat, jo vaig a qui l'autèntic. serà el que dirà que hi ha un restaurant que es diu Viena? Viena molt maco. Molt. Sí. Jo Ah, em guai. quedaria a Londres, també, eh? Londres? Bueno, Sí, pues jo sí, podem sí. muntar un viatge entre tots i anar-vos a tomar pel cul Sí. a Londres, no? Perquè No, podem fer un hagués programa des d'allà. Hagués de triar, m'anava a una illa d'aquestes paradisíaques i me Bueno, quedo. si he de triar on tornar, m'aniria a Zanzíbar. Un Què? tornant. On és això? A Zanzíbar està al costat de Clàssic Kènia. nom que t'inventes. A mi és m'agradaria una- tornar Clar, és el- voy a- a Ukustincaque. Voy a Allà quedar fan- bien, No, Voy a quedar fan- bien. És Saps una quina illa- fruita ve d'allà? D'allà La on dius tu? Zanzíbuera. Mira. El préssec amb Zanzíbar, saps? No sé si et sona. És una... Mira, Zanzíbar. Això és increïble. No sé si estem aquí o estem a uns 1.000 quilòmetres lluny. La distància de la Terra i el Sol, quina és? Vinga, apostes. La... 160 Hòstia. milions de quilòmetres, Ojo la D, eh? 125 milions de quilòmetres, 149 Aquesta jo. Coma És sis. que ja hi ha el coma. No, llavors és aquí que- hi ha... milions de quilòmetres Jo sí, o 300 jo hi vaig quilòmetres. fer. Jo, No, jo estic amb el Jordi, perquè com a 6 El és... coma sis és... Ja, el Aviam, coma sis et qui és diu, el eh? desgraciat no, que va anar amb un metro i va dir, coma 6. Una Amb un polla metro. com una olla. És Però, la clar, Pau. però pensa que això és 0,6 milions de Entre la quilòmetres, A que són molts quilòmetres. I la C Aviam. estem. Aviam. Marquem la A. És Jo la... diria, Jo diria la C, Jo diria la C, també. ojo la D, eh? La jo- D poc se'n parla. Mans amunt. Vale. La A. Hòstia, jo no ho Ai, no, sé. la, no, Només la- aixeca l'Albert. Una- Només aixeca Una... l'Albert. No, llavors la C. La C, Tots. bueno, 3. marquem la C. C. Correcte! És que és la coma. És la coma. que vaig un tio amb un metro amb Un home va anar amb un metre allà a Un tio amb tocar un els metro. 9,6. Bueno, doncs 6. 6 graduats en comunicació audiovisual fan temps entre la carrera i la cua de l'INEM. Això és Ressaca Matinera. Quines bateries, eh? Para de trolejar amb aquesta música. Perquè se viene Està arriba. guai, no? Perquè Està bé. jo sé per com van els A veure. tiros. Vinga, tira ja. Albert, tu Què per manar tiros? No jodes, que tu no. La poses per casualitat. No, tu ets un cabron. Què? No estic entenent res. Pots posar l'inici de la cançó? Esas miraditas. I ara busca aquí intro Pornhub. Què dius? És la intro... Escolteu el soroll. Ja t'han passat els 30 segons, eh? Sí, va. Escolta, però què? Mira, escolta, Mira. El segon, El segon, que el primer potser és un vídeo. Ah, el No, segon! el segon. Però no és el mateix que És la falla. igual. A veure, torna-ho.
Bé. Mira. Bona. això? Molt bé. Monje. Que m'esteu ficant nerviós. Això ho està veient la gent del programa? No. Posa Ficarem mare. després de... Pobra gent. Bueno. Això sembla... Una cosa. Quant de malalts estàs perquè una música de funky et recordi a la intro de Pornhub, una pàgina XXXXXX. Però bueno, avui hem dit que parlaríem de menjar i d'animals, i hem parlat de menjar. Això d'animals... I ara ens Els toca- animals ja estem aquí. D'animals. Sí, eh? Jo crec que per algunes persones aquests dos conceptes, menjar i animals, Què és això? per algunes persones són sinònims, No, per sinònim, d'altres no, és el mateix. posar-les juntes és un crim, i per mi podem passar a la següent secció. Vull posar una musiqueta o Ja alguna t'he ficat la secció aquesta de... Mira, Bueno, ja, però Estàs a volia la- dir... Una cortineta d'aquestes així. però sí, és perfecte. Bueno, Aleix, tio, és que veus... S'ha de sentir ell realitzat amb això. Jo ja estic veient les fotos i va A veure, malament. posa una foto. Oh! Santa. Es veu molt petit. Quina qualitat, Carles. Hòstia puta. El Carles, quan envia les fotos, Es veu una ho fa des del telèfon. I el telèfon es veu molt no, bé. ho vaig penjar des de Ho vas l'ordinador. fer des de l'ordinador. El teu ordinador té Hòstia, pantalla... terrible. Però bueno, ho salvem, perquè avui parlarem... En aquesta secció parlarem d'animals. D'animals així... Això no és, Avui no sé què li passa al Carles, això no és un Animals animal, raros. Carles. No és poca broma, Molt reconeguda en el Bages. Sí o no? Sí. Vull dir, és una merda, però és una... Està bé. Vull dir. Sí, però és una merda bona. És bona, Només bona. us dic una cosa, segur que no duren fins a les 8 del matí com duren a Lleida. I tant que sí. Sisplau, Jordi. Mira, Això és de novatos, eh? Fa un parell de festes majors estàvem allà Què a la vols dir, barra... quan podíem sortir? No entenc. Sí. També parell. fa 2 o 3 anys. Vale. Estàvem amb un amic, vam anar allà a la barra i ens vam trobar un tio que no coneixíem de res. Un clàssic. Sí, Un tio que es feia dir sí tu. Sí, tu? No sé. Vale, està I bé. aquest tio ens va dir... Bueno, ens va començar a parlar, molt borratxo anava. Ens va començar a parlar i ens va dir, bueno, ens va donar uns cigarrets i ens va convidar a una cervesa. I vam pensar, aquest tio no hi toca pas. Bueno, flash forward, 7:30 del matí, tornem de comprar 4 croissants allà al forn i ens trobem aquest tio, que aquest tio no era de Navàs, aquest tio no era del poble. Ens el trobem allà sentat en una cadira, així, mirant a la gent del poble, així, ben posat. I pensar, però aquest tio no té casa. Aquest tio, pobret, Potser no. l'han enganyat. Però bueno, mira, coses que passen a les festes majors, i poder al poble, en vez de trobar-te un tio allà tirat, te'n trobes 15 allà mig I morts. no li vas preguntar Sí, si d'on tu era, vas què feia. al cel en patinet? No, li hauria d'haver preguntat, No, tu creus? li hauries d'haver preguntat si estava situat. Uns jocs de paraules, Quin Avui no- estem... Pobre nano, dir-se si tu. Inhalar un condó, un preservatiu, Però és que clar, inhalar no sé fins a quin punt és la paraula, perquè Clar. tu no fas... Tu te pots esnifar Saps? Tu i te'l te'l fiques... treus per la hi ha boca, gent, tio. hi ha gent que es fica coses Jo per penso aquí que és l'ull i placer. se la treu pel nas. Jo he vist gent que feia amb espaguetis. I amb els cigarros, Sí. jo he vist cigarros. Vale, Sí, espaguetis. jo crec que és veritat. espaguetis. Pues un condó és allargat. Gerard. I no t'ha és el passat que mai anava que a dir. veus Fanta, rius o et passa alguna cosa i et baixa pues, la Fanta pel nas? Pues Tenim tenim el un mateix al vídeo. revés. Sí, un condó és el mateix que una fanta i un espagueti. Sí, Tenim un Sí, vídeo, però Aleix, al mira la revés. pantalla. Tu. Vale, Sembla el que tenim vídeo un vídeo. relata és dos joves, veiem dos joves que estan al mig d'una plaça Tu i obren imagina't el dos joves condó, obrint un condó d'acord? al mig de la plaça. Jo no sé què Sí. pensaria, eh? I, bueno, les Ara es tiren... tiren a terra, es treuen els La noia pantalons... porta la paleta de colors del gelat Solero. Correcte. Vale, es tiren el condó i, I bueno, se'l Ui, fica que bé. per un dels forats del nas. Ui. Ojo. Ojo, Vinga, ojo, cara de Això, patiment. això és una PCR, eh? Si surt Una net és que mica. estàs bé. És la nova Ui, li ha PCR. fet gràcia la teva broma, Comença No a pot, snifar. Tu No no pot, li no entra. pot. Però sí, això Ja, ho passem endavant. fes-ho a casa. Home, Els collons. pals de la PCR són més prims. Ara l'infla una mica, L'infla una clar. miqueta. Una miqueta així. correcte. Vinga, som-hi, maco. No tenim Una miqueta tot el abans, programa. Segon intent. Vosaltres creieu que això és veritat, no? Home, Home, collons, ho ho està estem veient. provant. És totalment veritat, Mira, mira, això. mira, mira, mira. Ja entra. Vinga, Ja som-hi. entra, ja Hòstia, entra. senyor. La No! Aquest tio és retrasat. Aquest tio està No. notant aquí Aquest el tio- coll, una cosa. Això vols dir que ho podem ficar en directe a Sí, YouTube? home, sí. Estic a punt de vomitar. Aquest, No! Ah, tio. Aquest tio ha patentat la PCR, tio. Abans heu fet que saltés. Mira, mira, mira. I tant. Mira, mira. Però com li arriba allà al coll? Ja el té. Si el té tot No a arriba, fora. va, una mica arriba, més. vinga, senyor. Ara representa que li està tocant la gola, no? Sí, El condó. que no entenc. Si el té tot a fora, què collons busca? tio? Això sí, els dits al fort fins Més, al fons, més, eh? una Aquest mica es més, menja va. unes bones... Vinga, maco, va, intenta-ho. Si ja ho tens, company. Oh!
La babeta que ha sortit aquí, perillosa, eh? Que ho estem vivint, Ara sí, ara sí. Ara Ara és la una bona, ara mica. és la bona. Vinga, company. Vinga. No. Com està patint aquest home? Se va por la banda. Se'l treu pel nas. No et rendeixis, company. Tu pots. Endavant, endavant. La tia aquesta no fa per res, només està aquí per enriure-se. La tia ha vist que És que el té... estava complicat. Vale. el Podrà, no? Sí, jo Vale, confio, I la jo gràcia de fer confio. això quin és? Pues veure com pateix l'altre, Clar, suposo. No ho faré pas. La nostra sí, però... Mira, Sí, vaya les baba, baves. Tu, que Vaya no baba, ens li surt. està caient... Doncs em sembla que ja arriba l'hora de posar-se una miqueta tímids, una miqueta tendres. I ja han passat els minuts que se'ns permeten en antena. Gràcies. Si voleu Quin seguir Jo així no puc, ho sento. gaudint, Estic a punt de plorar. jo continuaré. Encara que em parleu per sobre, no sou de la polla, jo continuo parlant. Plorar. Si voleu acudir al següent programa, parlarem no només de menjar de veritat, de real fooding. Els que no fan real fooding són uns merdes. I també estrenarem secció. Jo de vosaltres no m'ho perdria. Fins llavors, amb la mà al cor i el cor en un puny, ens despedim. Que maco. Adéu! Hòstia, m'hauríeu de seguir aquí. Va, espectacular. Brutal. És que aquesta temporada ha Increïble. sigut... Ens fitxaran, brutal. ens Ha fitxaran. sigut És que ens maco, ha fitxen. sigut maco reaccionar Ens això, no? fitxen segur, Sí, seguríssim. sí, sí. seguríssim. Recordant aquests moments que hem viscut en aquest programa. Pensant d'on veníem D'on i on veníem. estem. Pensant d'on I veníem on i on anem? estem, xavals, aquí I us on deixo, anem? que vagi bé. Jo Sí, te'n sí, vas. sí, Ah, sí. temporada. Sí, sí, jo marxo ja. Jordi, tu Jordi. d'on Jo he vas? de fer camí cap a Lleida ja. Hosti, en veritat hauríem de començar Fins ara, marxar, vosaltres. va, Vagi molt bé, Vosaltres que se'ns quedeu? acaba el parquímetre. Apa, ja un Sí, any. Marxeu anem, vosaltres. Pau, anem. Bueno, Els dos. doncs Jo res. sento. Albert, Ha sigut un plaer, Albert, marxes. Ens veiem. Albert, crec que hauries de marxar Però també, no? ens veiem quan? No sé. Soida. Però això què vol dir? Què vols dir? Però que està marxant Què està del revés. Ha marxat marxa enrere. Doncs... No sé. Bueno, Haurem doncs res, de plegar, no? Suposo que haurem de plegar. Podria ser que igualment ens veiéssim més endavant. Pot ser, pot ser. Podria ser. Sembla que no hi ha res més per fer per nosaltres. A lo millor haurem de canviar de plató. Però bueno, ha estat bé. Amb una miqueta de sort ens tornarem a veure l'any que ve. Però